Joan Benito Rodríguez Manzanares naix en València. És poeta, escritor, dramaturg, rapsoda, ensayista, professor, acadèmic, creador de la rima JB i codificador del llenguatge artificial Valjove. En l'actualitat és el poeta i escritor viu que compta amb més llibres publicats en llengua valenciana. Col·laborador habitual en revistes i diaris. En 2003 va fundar Valnep, una escola d'ensenyança de l'idioma valencià per internet. Ha estrenat 6 obres de teatre. Des de l'any 2011 promou i organitza el Certamen Literario Internacional de Rima JB. En 2012 organitza i coordina el viatge a València que fa l'ambaixador cultural de les lletres venezolanes, doctor Pedro Yajure Mejía, i en novembre d'este mateix any visita Venezuela en qualitat d'ambaixador de les lletres valencianes d'Espanya en Venezuela. El 9 de juliol funda l'Associació d'Art Multidisciplinar Mistium. Col·labora habitualment en diversos programes de ràdio. És el corrector oficial de la primera edició de Don Quixot, Don Quijote de la Mancha, en llengua valenciana. És professor de la llengua valenciana per lo Ratpenat i acadèmic de Luminescencia Brasileira, en la secció de Araraquara, Brasil, i acadèmic de l'Acadèmia Internacional de Ciències, Tecnologia, Educació i Humanitats en València. En abril de 2016, en l'Ateneu Mercantil de València, organitza el primer Congrés Internacional Rima JB. En octubre del mateix any, 2016, formalitza a nivell internacional la Orden Poético-Literària Juan Benito, primera i única orden dedicada per complet a les arts escrites en qualsevol dels seus àmbits. Ha fundat 5 revistes, fa conferències en Espanya i 13 conferències a nivell mundial. Ha fet el pròleg de 16 llibres i organitza 5 exposicions per l'Associació Multidisciplinar Mistium, de la que és president. Perteneix a la Confraria del Sant Càliz de València, Associació d'autors de teatre, Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, AELVA, Societat General d'Autors d'Espanya, SGAE, Altar de Sant Vicent de la Liana, Red Mundial d'Escriptors en Espanyol, REMES, Associació Cultural Cardona Vives de Castelló, Club de Lectura de Sant Miquel i els Reis, depenent de la Generalitat Valenciana, i Patronat de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana com a vocal. Li han atorgat 45 premis entre novel·la, relats curts, poesia, ensaig, teatre, montfaller i algú personal. Té escrits 21 llibres, entre novel·les, poemaris, llibres en part de producció teatral, ensaios i inclús un llibre per a l'ensenyança de la llengua valenciana. La seva web personal és www.juan-benito.com. Cultura Valenciana és un dels programes de Valenciana Televisió. Cultura Valenciana vol portar avant este projecte que modestament i per internet anem avui a començar. El col·laborador que tenim que presentar-vos ara va ser el primer que es va oferir per a poder portar avant este projecte cultural,
per lo que públicament li ho agraïm i li donem les gràcies. Aquesta persona és Joan Beret. Benvingut, Joan. Gràcies, Pepe. Com estàs? De categoria. I així vosaltres en gent coneguda, en gent bona, millor encara. Una de les coses que jo volia preguntar-te i que normalment fem a tots els col·laboradors és a veure què te pareix la idea d'aquest projecte de Valenciana Televisió per internet. De moment, què te pareix? Me pareix que és un projecte bo, però no a soles bo, necessari. Un projecte necessari perquè el que és el món valencianista, que sempre està molt minvat de diners i de mitjans de tot tipus, li faltava un mig de comunicació com este, a través de, encara que sigui a través d'internet, però un mig de comunicació en el que puguem veure les cares de les persones al que anem a entrevistar, tant els col·laboradors com la gent que vinga així a poder parlar en un moment amb ells, i és molt bo per a que, a banda de tot el que estic dient, puguem tindre aquest mig de comunicació que puga arribar a la gent, que puga arribar al món valencianista, que puga arribar a totes aquestes persones que estan necessitant, quasi com respirar, tindre un mig de comunicació com aquest. Com hem escoltat en la teva biografia, que hem passat abans, el currículum que tens és impressionant. I això que no ho han dit tot, només ho han dit el currículum resumit. Però a mi, i en aquest cas a tots els oients, ens agradaria conèixer què és el que ara estàs fent. Què és el que ara estic fent? Moltíssimes coses, moltíssimes coses. Una de les coses que estic fent és corregir una novel·la que se diu Túria, que espero que pugui publicar-se d'ací a fin d'any, si se pot fer. A més, estic acabant de fer el que seria un grau d'arts poètiques per a presentar-lo en el Ministeri d'Educació de Madrid, per a veure si se pot fer una carrera, un grau que diu d'arts poètiques. I a més d'això estic preparant ja programes per així, per a poder començar, per a tindre gent, per a poder estar al nivell que va requerir este programa i moltes coses més. Acabant un poemari en valencià que també, si pot ser, veurà la llum l'any que ve. El que acabes de dir del projecte de cultura valenciana per a Valenciana Televisió és una de les coses que ara parlarem, però altra cosa que a mi m'agradaria que ens comentares és els llibres que has fet, els últims, i les aportacions a la història dels valencians, així com a la poesia, i tot el valor afegit que estàs aportant a la cultura valenciana. Jo recordo, i tots recordaran, la web que tens, que encara funciona en castar internet, Llengua Valenciana Sí. Tots aquells que vulguin poden entrar en Llengua Valenciana Sí i es donaran compte la quantitat d'informació valenciana i valencianista, com llibres, autors, biografies, història, que puguen escoltar, que puguen llegir i que puguen guardar-se, perquè és importantíssim. Independentment d'això, els llibres. Jo crec recordar que Entre llat i en saó va ser un llibre que m'agrada molt, el primer i el segon, quan van fer l'ampliació. Però a mi m'agradaria que me parlares dels últims llibres que és el que has fet. Exactament, Entre llat i en saó, que estàs comentant, és el primer llibre que jo escrigui i és en valencià, i és un refraner. I decidí fer aquest refraner perquè ja feia vora de 100 anys que no tenia la llengua valenciana cap refraner. I després, això fue en 2009, i després en 2014 ho ampliï més del doble. El primer tenia 2.500 entrades i el segon, del 2014, tenia vora de 5.000. Després també realitzé un llibre que fue el primer llibre de... com se diu? Un altre llibre del que també estic molt orgullós és Parlem. Parlem és un llibre d'estil de la llengua valenciana i és important que la llengua valenciana tinguera un llibre d'estil perquè pràcticament totes les llengües, en un nom o un altre, té un llibre d'estil que és el que te diu el que se pot dir en aquesta llengua, com se pot dir i de quina manera, i el que no se pot dir de cap manera perquè no toca en aquesta llengua. I tingué molta acceptació.
L'últim que he fet en valencià ha sigut un poemari, que li diuen França Blava, i és un poemari que té un poquet de tot. Té poesies que són dedicades a la mare o dedicades a alguna cosa en concret, i poesies molt patriòtiques, de que la sang pareix que s'està bollint dins del cos. I podria dir que si no sóc el primer, sí que sóc un dels primers o dels que més llibres escrits en valencià d'una persona viva en l'actualitat. I l'últim que he fet, no és en valencià, l'últim que he fet és un llibre d'espanyol que té, si no recordo mal, són 8 obres de teatre de les que he escrit i li diuen Soy Teatro. I en aquest llibre, les obres que estan en aquest llibre, 6 per Blanco sí que estan estrenats i hi ha 2 que estan allí esperant un poc la seva oportunitat per a veure si poden passar a l'escenari. La feina que estàs fent no sols està en València i en Espanya, sinó que ix a l'estranger. Per exemple, la Rima JB, que és una de les teves aportacions a la cultura, i ja no sols valenciana, sinó a la cultura espanyola, i m'agradaria que parlares un poquetet dels llocs on han tingut acceptació i d'alguna forma estan agarrant aquestes ensenyances per a poder treballar. Pues com se sol dir, i és una cosa que se diu molt en televisió, m'agrada molt que em faci aquesta pregunta, perquè sí, la Rima JB és un poquet com és una filla meva, no? La porto sempre en el cor. I és una nova estructura, una estructura neoclàssica per a compondre poesia clàssica, poesia rimada, en una estructura concreta i definida. I així en Espanya està tenint molta acceptació. De fet, ja no sols en València, sinó hi ha persones que estan escrivint en Andalusia, en Galícia, en Madrid, en molts llocs. Però fora d'Espanya, en els països sud-americans, quasi, per dir-ho d'alguna manera, està tenint més acceptació inclús que Espanya, perquè pareix que en Sud-amèrica la poesia en mètrica i en rima té una bona acceptació. I de fet, ara mateixa en Venezuela, en Mèxic i... Brasil? No, Brasil és una altra cosa. Ah, és que l'altre dia vas llegir alguna de Brasil teu. En Uruguai. Està ensenyant-se ara en els col·legis la Rima JB. I està tenint molt bona acceptació i a més és que quan fan un taller, quan fan alguna cosa m'envien fotografies i està tenint molt bona acceptació. De fet, ara hi ha un xic que li diuen Pablo Aguayo, portoriqueny, però que viu a Mèxic i que ha organitzat, ha conformat un curs de composició de poemes en Rima JB a soles per ensenyar com s'escriu i com se fa en Rima JB. A més, és que està tenint molt bona acceptació perquè el dia 1 d'octubre d'enguany, fa no res, ha començat dins d'un foro que li diuen Tierra de Poetas, ha començat un concurs en Rima JB que va durar, el termini de temps de presentar les poesies va durar un mes sencer. Jo començo a fer fa 7 anys el concurs de Rima JB. Ara mateix, enguany, s'ha començat a fer en Granà un concurs que li diuen Purullena Sona en JB. I en Equador, i això és una cosa que quasi és una primícia, l'any que ve se va fer un concurs també, un concurs internacional, i en aquest concurs internacional va incloure dins de l'Universitat de Quito unes ponències i unes conferències per a explicar com se fa, com se no fa, què s'ha de fer, què no s'ha de fer. I això mateix, i m'estic estenent igual un poc més del que tocava, però és que és un... I en Venezuela, l'any que ve, en abril, se va fer el segon congrés de la Rima JB, primer se feu l'any passat en l'Ateneu Mercantil, i se va fer de la següent manera. No sols se va fer el congrés i les ponències que cadascú tinga que llegir, sinó que a més se va estrenar una obra de teatre meua i a més d'estrenar una obra de teatre meua se va fer un cicle de conferències que van estar des de Caracas, Maracaibo, Ciudad Mené, Ciudad Mené Grande, Basaquero, distints llocs, durant una setmana fent coses.
Molt bé. Jo, particularment, i en nom de l'Associació Cultural Comunica València, que som els que donem suport a Valenciana Televisió, t'agraïm tota aquesta informació que aplica als nostres amics que ens estan escoltant i veient per internet. Però jo volia parlar del projecte que fa temps estigueren comentant per portar-lo avant en Valenciana Televisió, és Cultura Valenciana. Què és el que penses fer? Cultura Valenciana és un programa que pretén que sigui molt ambiciós i trobar dins d'aquest programa moltes coses al voltant de la cultura. No sols el que és al voltant de l'escriptura, de les arts escrites, poesia o relats o novel·la, sinó tot el que és la cultura. I la cultura inclou, en un moment donat, pintura o escultura, o parlar de música, si toca, perquè hi haurà un moment que hi hagi una banda que estigui fent un concert o un concurs i tal, parlar de tot el que és la cultura al voltant de lo que és València i els pobles que componen tot el que és el Regne de València. I en aquest programa pretén que tinga un poquet de cada cosa. I no tots els programes que tinguen el mateix, sinó que el programa va ser un poquet dinàmic. Igual, en un programa pot haver una secció que és la paraula del dia, que serà una paraula i dir la seva etimologia, dir d'on ve, d'on no ve, o el que toqui dir aquesta paraula, si és correcta o no correcta, si es pot dir, si no es pot dir. Però igual el següent programa no està en aquesta secció, i potser hi ha una altra. I ara de moment hi ha moltes seccions que van a eixir de brevedes, però aquestes seccions poden anar canviant, o se modificaran, o unes altres seccions s'afegiran, o igual alguna ja s'hi lleva. I ara de moment hi ha també una altra secció que és la dels pobles, que la seva missió serà un poquet parlar d'un poble en concret en cada programa o en cada vegada que passa aquesta secció dins del programa. I parlant del poble en tots els sentits, el nom, d'on ve, o les festes que té, o la tradició que hi ha en aquest poble de fer o no fer alguna cosa, o la seva gastronomia, un poquet de tot el que és la cultura del programa. Doncs molt bé. Com vostès hauran vist, és un programa molt complet, coneguem-la d'ell, no podíem esperar altra cosa, i una cosa molt important és estar al dia de tot el que es fa. Per descomptat, conforme ha dit, a l'estar al dia n'hi haurà programes o seccions d'aquest programa que aniran a afegir-se, altres que aniran borrant-se, però el que està clar és que va tindre actualitat, va tindre informació i va tindre informació de la cultura valenciana. Si em permets, abans que continuï, que ja he vist que estava així mirant, també m'agradaria dins del programa fer entrevistes a algun convidat en alguna ocasió que vinga a parlar amb vosaltres de lo que aquest convidat siga la seva funció en la vida, jo ser, no sé, un escritor o un pintor. I a més també m'agradaria, si pot ser, fer de tant en tant un programa monogràfic tractant a sols d'una cosa i tractar aquest tema fundari, desplayant-nos en aquest tema. Molt bé. Està clar. Per lo que Joan mos ha dit, és qüestió d'estar en contacte, perquè nosaltres, com a Valenciana Televisió, també tenim programes que estem preparant, persones que estan intentant involucrar-se, i el que ara tenim que fer és no anar solapant unes altres, sinó intentar coordinar-se en el fi de que uns i altres programes se compenetren, que vagin a haver informació i que no n'hi hagi duplicitat en els continguts. Res més, agraïm a Joan la seva disposició, el seu treball i la seva dedicació, que per lo que ens està dient és prou, i nosaltres, com a Valenciana Televisió, tenim moltes esperances en aquest programa en concret i en altres en particular. Joan, benvingut a Valenciana Televisió i esperem que vagi a tot avant, que se pugui portar tot a terme, estiguem disposats i podem apoyar-te, i a vostès els agraïm que ens hagin escoltat i que continuen veient Valenciana Televisió. Moltes gràcies.